Des de Bonart TV us oferim un recorregut per la Fira Swap de Barcelona. Aquesta és la 12a edició, del 26 al 29 de setembre. Ens acompanyeu? Aquest any tenim 75 galeries de 20 països. Estan a través del programa general i tenim programes específics com cada any. A destacar el programa Mèxic en femení, que venen 4 galeries de Mèxic que presenten obra de 4 artistes mexicanes que parlen sobre la situació de la dona a Mèxic. Tenim el programa Swap on Paper, que ho comissaria Carolina Díez Cascón i amb el qual tenim 7 galeries d'obra sobre paper. Tenim Swapseed com cada any, amb el qual tenim 8 espais alternatius. Després tenim MyFab, que aquest any tenim 4 espais. D'alguna forma, Swap pretén ser com una visualització del que està passant al món de l'art a través de galeries i artistes joves que estan començant la seva trajectòria, el seu discurs artístic, en un moment que quasi tots parlen sobre la situació política, social dels seus països i de la situació de la terra, amb la sostenibilitat i cap a on anem, en una època tan difícil que estem visquent. Estem amb el Christopher Rivera de la Galería Embajada de Puerto Rico. Muchas gracias por tenernos acá en Barcelona. Los screens que ves acá son de Gabriela Torres Ferrer, que es una artista puertorriqueña. Ella es la que nos ha hecho acá el neón, que eso es una pieza nueva, que ves la manito es el cursor cuando se busca en internet. Entonces dice shame, porque shame es la palabra o el término utilizado por Google para descifrarla y comodificar la información de la data personal. Objetos diarios, del uso diario, donde van creando combinaciones numéricas para minar criptomonedas. Estem amb en Raúl Martínez, de Madrid, que ell exposa a la Galería Embajada de Puerto Rico. Es una alfombra tejida a mano con casquillos encontrados, en este caso en Guatemala, como un proceso forense de ir viendo quién está detrás, seguir el hilo. Estem amb Samuel Salcedo, que ell exposa a la Galeria 3 Punts de Barcelona. Bona tarda, Samuel. Hola, bona tarda. A la fira aquesta de Barcelona, que és la meva ciutat, que a més em fa il·lusió especial, després cada any intento portar un recull del que he anat fent durant l'any, doncs presento 2 peces grosses que he fet amb un material molt maco, que és una sorra de foneria que reciclo d'una foneria, en aquest cas una foneria de Banyoles, amb la que treballo sovint, i amb una tècnica barrejant-la amb un tipus de resina, doncs aprofito i aquest material que té memòria, que ha sigut altres coses, doncs el converteixo en un dels meus rostres, que seria una dels elements amb els que treballo. També porto una petita selecció de peces més petites, on intento desenvolupar un llenguatge més gamberro, més directe, poder més entenible per la gent que igual no està avesada al llenguatge de l'art contemporani i que també em fa il·lusió especial perquè són peces molt recents i que, per tenir el feedback amb la gent que s'acosta a una fira, que al final és una setmana on s'ajunta molta gent i veus en 4 o 5 dies com funciona l'obra que portes. Estem amb en Joan Marí, director de la Fundació Vall Palou de Lleida. I una de Nova York, que m'ha sorprès, amb un artista i la seva consciència, diguem, del temps, sobre el temps.
Estem amb la Mònica Campdepedrós, la Rosa Brugat i la Dolors Ventós aquí a la Fira Swap de Barcelona. M'ha agradat, o sigui, com a una fira que continua fent-se, vull dir que sempre s'està dient que a Barcelona les coses duren poc, vull dir que li convé molt que revifi una mica en l'art. I en quant a què m'ha interessat molt, a mi el que m'ha interessat molt són les fàbriques de creació, tota aquesta gent que estan treballant, aquests artistes superjoves i que ho estan fent superbé. Estem amb la Damla del Circle Art Gallery de Nairobi. Ella ens parlarà una mica de l'exposició que ha portat en aquesta edició. So we're a Kenyan gallery. This is the first time we've shown at SWAB in Barcelona, first time in Spain. And I'm showing the work of a young Kenyan artist, Longinos Nagila. We're in the paper section. He was born in 1985. The work he's doing at the moment are these cutouts of different colours. Estem amb l'Herman, que ell treballa a la Galeria Souvenir de Barcelona. És la primera vegada que estan exposant a la Fira Swap i ell ens explicarà una mica quins artistes porten. Som Espai Souvenir, un espai nou que va obrir a principis de 2018 a Gràcia, al barri de Gràcia, a Barcelona. És el primer cop que participem a SWAB, de fet és el primer cop que participem en una fira d'art contemporani. Vam néixer més com a espai d'experimentació i col·laboració artística i cultural al barri de Gràcia i aquest any hem decidit participar en aquest esdeveniment i portem aquí dos artistes, Fabrizio Contarino i Paola Acevedo. De Banyoles i estem davant el primer premi que ha concedit aquí a la Fira Swap. Hola, Lluís. Bona tarda, què tal? Alexandra, ens hem de fer dos petons. Dos petons. Què tal? Molt bé. Ens podries explicar el perquè d'aquest primer premi? Bueno, perquè fa uns anys van decidir donar un premi a artistes joves catalans o residents a Catalunya i de dibuix. Llavors, algun any això no ha passat, però jo vull tornar a el que vam quedar al principi i considero que aquesta artista és italiana però resident a Tona. M'agrada molt el seu concepte, amb el fons negre, que és molt potent, i amb aquest toc rosa que li dona un aire molt actual. Hem acompanyat el Lluís en aquest circuit que fa amb aquesta passejada meravellosa per la Fira Swap, que és una fira d'art contemporani excel·lent, meravellosa i molt maca, que nosaltres any rere any també li donem suport. El Lluís és una de les persones que creu també que aquesta fira és molt important i tant hi creu i participa que ha decidit des de fa molt de temps lliurar un premi. I la veritat és que cada any és també una gesta acompanyar-lo i veure com el Lluís tria la peça. L'ha de veure, viure i participar ell. I la veritat és que aquest any, aquesta peça, és una meravella. I la veritat és que felicitats també per la tria i felicitats també a vosaltres per ser aquí i acompanyar-lo també en aquesta tria. Ja estem a Mèxic, aquest és el primer any que està aquí a la Fira Swap i estem amb el Pablo de la Galeria Satélite de México. Ella se llama Berta Colteniuk, es una artista nacida en el año 59, perdón, 59. Bueno, y explora un poco las posibilidades de la pintura más allá del lienzo y vamos, la idea es que se utilice, que la gente juegue con ella,
que digamos se vea metida dentro de la obra cuando se ve reflejada en el espejo, la pintura como del soporte del lienzo a convertirla a escultura, por ejemplo, e incluso a performance, que es el caso de esta pieza que vemos aquí. Esta pieza se llama Sustancia Móvil. Estem amb en Luis i la Patti de la Galeria Genet 40 de Ciutat de Mèxic. Ells ens explicaran la instal·lació que presenta. Esta es nuestra primera vez en SWAP Barcelona. Traemos el trabajo de Julieta Gil, una artista mexicana, en colaboración con Punta de Lanza, que es un proyecto de Ana González. El proyecto tiene como inspiración los rituales prehispánicos en México, donde se utilizaban armas y demás herramientas hechas de obsidiana, como las piezas que están viendo en todo el booth. Ellas dos retoman estos rituales prehispánicos para hacer una interpretación contemporánea de las herramientas y las armas, utilizando el mismo material, la obsidiana. Estem en l'apartat del SWAP Kids. Estem amb l'Ernesto Ventós, que ell és el president de la Fundació Ernesto Ventós. Estem amb la Gina Ventós, que ella és la representant responsable de la Fundació Ernesto Ventós. El que vol fer la Fundació és divulgar l'art a través del sentit de l'olfacte, donar al sentit de l'olfacte un altre valor. Representem el perfumista, col·leccionista i artista Ernesto Ventós, amb les exposicions d'art contemporani, amb els tallers olfactius que els nens des de petit aprenguin a olorar a través de l'art. Doncs bé, ara estem a Nova York, amb el Robert Henry Contemporary Art Gallery, que és la primera vegada que està aquí al SWAP Barcelona. In our booth here today, we have the work of Pancho Westendorp, an artist from Mexico City, and we have a solo presentation. This is the only artist in the booth. His work is generally centered around different concepts or different ways to mark time, different ways to catalog our lives that are different from the way we normally do that. Doncs bé, estem amb la Rocío Santa Cruz, ella és la directora de la Galeria Rocío Santa Cruz de Barcelona. Yo la veo muy bien, ¿no? Veo una buena selección de galerías, con una propuesta internacional también muy interesante. Veo artistas muy buenos, artistas locales e internacionales, y siempre es una sorpresa, siempre encuentras piezas, ¿no?, en la feria. Y bueno, creo que Barcelona pues también agradece. Y crear diálogos, ¿no? En este caso, este año hemos creado un diálogo entre Sixe Paredes, que es un artista de Badalona, que lleva muchos años ya trabajando, viene del mundo del graffiti, y el trabajo de Sixe dialoga con una artista sevillana que vive en Madrid, Julia Llerena, que Julia es una artista más conceptual, más poética. Estem amb en Miquel, ell és el director de la Galeria ADN de Barcelona, que també participa en aquesta 12a edició del SWAP. Llavors hem portat feina al Carlos Pazos, que és l'artista més gran amb el que treballem, més consolidat. Per l'altra banda tenim peces dels 80, uns collages molt macos. També hem portat uns dibuixos i una escultura del Pep Vidal, que és un artista jove amb el qual treballem. I la tercera proposta són les fotografies de la Maria H. Kusher, que és la darrera artista que ha entrat en el nostre programa. Llavors, la idea era també mostrar que el programa de la galeria, tot i que té una línia molt definida, doncs hi ha diferents declinacions, tant d'edat d'artista com de proposta creativa.